Ai, jo el que dia de l'estat de Rovelló era que quan va patir la fam, que la Maria la Felipa, que els va ajudar a la tenda... Ah, sí, ella tenia la tenda i li pagaven quan venien els cerdos. O sea, ostres, clar, famílies, clar, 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 com podien, sí, quan sí, sí. Tu a Maria, com li diuen? Maria Botella? No, la Felipa. Maria la Felipa, que sí. Li donaves del fiat... Ui, i encara viu. I després ella, quan venia el cerdo... I aquella, sempre com bé, el netxo, sí, el fill... Però ella, no, quan venia el cerdo, no te pagaven... Sí, sí. Quan venia... Mira, ells... criaven la U que se posava dos bous xicotets que els agarraven d'un xurro que bevien les alcries i donava els boets a criar. I quan estaven, ja que potser teniu 8 o 9 mesos, n'hi havia aquell bou que sí. No li rendia i el tenien un any, doncs jo els donava fiat fins. Era molt pesat. Mare meva. Anaven a treballar, a rascar. Se patia molt. I és el millor, en 10 pessetes. En 10 pessetes tenien que... Jo què sé. Jo me'n vaig vindre de Mascarella i en una llibreta així una plena de deutes. Però, Maria, jo no però te pagaven quan venien el bou, no? Com que sí. Clar, clar, clar. Només tot venien fiat. El bou. Sí, sí, els borregos n'hi havia que tenia 6 o 7 borregos. I saps què feien? Que moltes vegades se n'anaven a deshora de la nit a segar blats, a d'estos ricachons que tenien moltes d'això, i això són unes fardaes, perquè Mascarell tenia moltes portes, i encara les té. Sí. La murà en fer forats i anixien clar, per ahir, clar. I si en, clar. I entraven a les cases i per dins del poble no es veien. I entrava, pues, a lo que... Mascarell cerca del mar. Es pequeño, mas es grande. Ostras. Porque el amor de María nuestro corazón deshace. Somos pocos, mas no importa. Como buenos legionarios, con el amor de María seremos buenos y bravos. Y si alguno, por desgracia, pensara esto al revés, que no diga que es hijo del pueblo de Mascarell. Olé. ¡Viva la Divina Pastora! Viva. I això era quan era que xicoteta. Això ja, era quan anava a l'escola. Això és de l'escola. Això és tot de padrina. Ostres, no de l'escola, perquè en Mascarell fan... La... Ara ja no ho sé perquè fa molts anys que no vaig, però després de la professó era costum de que... xiquetes del poble, sí. I xiquets, igual. Clar, clar. I si en allí fora, allí a dalt de l'entaulat, li dien una poesia. I tu deixes peor si és el que entonces. Mascarell.